que hem vist durant aquest primer mes, primer doncs, la valoració que es fa és augmentar una hora més, i aquests són una mica els canvis fins a l'última data, l'últim cap de setmana d'actuació d'aquest estand de la Barcelona antimasclista. Ja hem augmentat l'horari durant els dos últims caps de setmana de juliol i, per tant, aquesta demanda ja es va accelerar. Es veu doncs, que a l'hora de tancament de les discoteques, perquè n'hi ha també doncs, encara molta gent al carrer, a la via pública, era necessari augmentar una hora i això ja s'ha fet. I l'altra novetat és doncs, també traspassar la línia del que ens havien marcat inicialment per passar a la zona de Sant Martí, a la part també de la Via Olímpica i, per tant, seguir doncs, amb aquest treball davant del front marítim, però augmentant la parella itinerant, la intervenció de la parella itinerant, no només a la part de Ciutat Vella i de front marítim, sinó també a la zona de Sant Martí, a la Via Olímpica.